Els motors es van engegar en el kàrting de Cardedeu, aproximadament 40 cotxes de marques conegudes com BMW, Porsche, Citroën, entre altres, es van dirigir fins a la plaça de l'Ajuntament, on es va fer una entrega d'obsequis als participants. En el ral·li no es valorava la velocitat, sinó que més bé la regularitat. El ral·li que hem organitzat avui és per cotxes clàssics, clàssics des de l'any 50 fins a l'any 86, o sigui, han de tenir 25 anys d'antiguitat, i aleshores hem començat un ral·li de regularitat, vol dir que mai es pot superar les mitges que nosaltres imposem i que mai són diferents a el que demana el Codi de Tràfic actual. Aleshores, avui era la primera volta al Maresme, que ens ha costat molt organitzar-lo, ens hem ajuntat tota una colla d'amics i l'hem organitzada, i aleshores hem sortit del Port de Balís, hem anat cap a Sant Cisca de Vallalta, cap a Calella, després hem anat cap a Grions, hem baixat per Breda, hem vingut aquí a Cardedeu i hem fet la primera fase acabada i hem iniciat la segona fase, que hem fet tots els voltants de Coll de Parpés, totes les carreteres d'aquí al corredor, per acabar una altra vegada aquí davant de la plaça de l'Ajuntament, acabar el ral·li. L'entrega de premis es va fer en el mateix kàrting on es va iniciar el ral·li.